a Santa Coloma de Farners, bàsquet de formació. A Lloret s'està fent un torneig, el Glob Bàsquet, sí, d'infantil. Atenció, amb 28 equips infantils, masculins i femenins, de 7 països, inclòs un del Japó, a Lloret de Mar. Que s'ho estan passant pipa, els japonesos, eh? Els imagino a Lloret. I la veritat és que està molt bé amb el Barça, amb el... aquest és el Partizan, amb el Manresa, amb l'Alba de Berlín, amb l'equip de Catalunya femení. En definitiva, uns 350 jugadors amb aquest torneig que acaba demà dijous. I que també compta amb la presència d'Audi Norris, d'Helena Boada, d'Anna Caula... En fi, doncs que es tracta, Nacho, d'una iniciativa que està molt bé. Està molt bé, la coneixíem i la veritat és que estem encantats que ja hagi sortit també. Molt bé, molt bé. Però ara és el moment de parlar amb Rodrigo de la Fuente, Víctor. Gràcies, Jordi. 3 minuts per començar la segona part. 3 minuts amb el secretari tècnic de la secció de...